Un any més hem de contemplar astorats les imatges que ens arriben del Canadà, on el govern ha donat permís per matar fins a 275.000 foques joves a la costa nord-est del país, en una nova temporada de la caça de foques que comença cada any amb l'arribada de la primavera. La quota és lleugerament superior a la de l'any passat, quan es van matar 270.000 foques, però bastant inferior a les 335.000 que van morir l'any 2006. Un any més, la decisió del govern canadenc ha estat criticada per activistes, ecologistes i defensors dels drets dels animals que diuen que aquestes xifres són totalment insostenibles. A més, també critiquen la crueltat de la caça, que sovint fa servir porres o pics de gel per matar a cops les foques per tal d'obtenir-ne pell, olis i carn. Els ecologistes denuncien que el 95% de foques mortes a cops els últims anys tenien menys de 3 mesos d'edat.